l'Institut d'Estudis Autonòmics en la col·laboració de l'Escola Balear d'Administració Pública. La sessió d'avui tanca un cicle de seminaris repensant l'administració pública que vàrem iniciar el mes de febrer d'enguany i que constitueix aquest dia d'avui una nova ocasió tant per examinar la praxis contractual actual com per albirar aquelles reformes normatives, organitzatives i de gestió que ens podrien fer més àgils, més eficaços, més eficients i més sostenibles en matèria de contractació pública. El seminari serà impartit per la doctora Mercè Corretja Torrents, actualment directora general de Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya. Li vull agrair especialment la seva col·laboració entusiasta en la preparació d'aquest seminari. La nostra ponent és doctora en dret i una jurista experta i experimentada. De la seva trajectòria professional, permeteu-me que destaqui la seva tasca com a lletrada de l'advocacia de la Generalitat de Catalunya, com a assessora del Síndic de Greuges de Catalunya i com a cap de l'àrea de recerca de l'Institut d'Estudis Autonòmics de la Generalitat. Mercè Corretja ha estat professora associada de dret administratiu en diverses universitats catalanes i és també autora de diversos treballs publicats en revistes especialitzades. Els seus estudis s'han centrat en àmbits com l'autogovern, les competències territorials, la contractació pública o el dret lingüístic. Moltes gràcies, Mercè, moltes gràcies, doctora Corretja. Estic convençut que les seves aportacions seran per tots nosaltres un al·licient per a la reflexió i fins i tot per la formulació de propostes que ens ajudin a afrontar una matèria tan complexa i de tanta transcendència. I abans de donar pau ja a l'exposició, permeteu-me també que introdueixi Marta Neus López, que és cap de departament de l'Institut d'Estudis Autonòmics i que ella serà l'encarregada de conduir aquesta sessió, d'explicar breument el mecanisme del col·loqui i explicar també algun aspecte, diguem, d'aquesta connexió. Res més, moltes gràcies a la ponent, moltes gràcies a l'Escola d'Administració Pública i que tingueu un bon seminari. Gràcies. Bon dia a tots i totes. Gràcies, Lluís. Gràcies, senyora Corretja. Per part meva i molt breument comentar-vos, tal com deia en Lluís, aquest és el darrer d'aquest cicle de seminaris de repensar l'administració pública i el primer que realitzam en la seva versió en línia. Per això hi ha un parell de particularitats que vos volia comentar. Per una banda, tal com ja se vos va explicar en els correus d'admissió, per tal d'obtenir la certificació d'assistència en aquest seminari, haureu de romandre connectats al llarg de la seva durada i és molt important que realitzeu una adequada identificació. Si no heu posat el vostre nom i llinatges complets a l'inici de la sessió de Zoom, vos demanem que ho faceu ara, en qualsevol moment, amb l'opció que teniu de renombrar quan clicau damunt del vostre usuari. Per altra banda, teniu dues eines per intervenir en aquesta xerrada. Una és l'eina de xat, que vos demanem que s'utilitzi si necessiteu realitzar comentaris a un altre participant o teniu qualque problema tècnic que vos puguen solventar des d'aquí, i que restringiu les vostres preguntes a l'eina que teniu de preguntes i respostes. Aquestes preguntes les podeu anar realitzant al llarg de la ponència de la doctora Corretja i de qualque manera des d'aquí mirarem d'anar-les organitzant i formulant-les quan entrem en el moment del col·loqui. Teniu en compte també, finalment, que aquest seminari quedarà enregistrat i serà disponible en obert tant a la web de l'Institut d'Estudis Autonòmics com dins les píndoles formatives de l'EVAP. Res més per part meva, que gaudiu molt d'aquest seminari i que sigui de molt de profit. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs ara ja comencem la ponència. Agraeixo en primer lloc tant a l'Institut d'Estudis Autonòmics de les Illes Balears i molt especialment al bon amic Lluís Segura com a l'Escola Balear d'Administració Pública aquesta oportunitat d'adreçar-me a tots vostès per reflexionar sobre quina és la contractació pública que ens agradaria pel futur.
Jo crec que avui he intentat en aquesta ponència recollir d'entrada tot allò que estem ja fent, quin és el punt de partida, quina és la base sobre la qual ara ja estem treballant i ja estem treballant pensant en el futur. En segon lloc, he preparat un segon bloc molt dedicat a un tema que és de molta actualitat, com són els fons Next Generation i les oportunitats per la compra pública que ens ofereixen. I, en tercer lloc, faré un tercer bloc més de prospectiva, d'idees, de projectar-nos una mica cap al futur, de com ens agradaria realment que fos la compra pública. I fixin-se que d'entrada ja he utilitzat una doble terminologia. Primer parlo de contractació pública i després ja vaig parlant de compra pública, perquè jo crec que aquest és un dels grans canvis que ens venen ja des d'Europa i que haurem de tenir molt en compte de cara al futur. Fins ara, la contractació pública l'hem contemplat com una activitat administrativa. L'activitat administrativa consistent en comprar béns, prestar serveis a la ciutadania o bé realitzar obres. I, per tant, era simplement una activitat administrativa regida sobretot pel principi d'eficiència, sempre havíem de buscar el millor preu i, per tant, diríem que aquest era una mica l'esquema, així molt sintètic, de què enteníem per contractació pública. Però, evidentment, la contractació pública ha anat canviant. Ara ho veurem quins són els passos que s'han anat donant, sobretot a partir de les directives europees, però també ara mateix la contractació pública, des de la llei del 2017, des de la llei 9/2017, que va entrar en vigor el 2018, des d'aquesta última llei, doncs ens trobem ja immersos en tot un procés de canvi. Perquè jo crec que hem de passar del que és l'activitat administrativa a considerar la contractació pública com una política pública. De fet, és una política econòmica de primera magnitud i molt rellevant. Per què? Perquè realment la contractació pública, i això ho remarca molt especialment la Unió Europea en diverses directives, en les directives de contractació especialment, però també en altres documents, en altres informes que s'estan elaborant, la contractació pública té una dimensió econòmica molt important. A nivell europeu pensem que es parla de 1,9 bilions d'euros. Això són molts diners, 1,9 bilions d'euros. I de mitjana, en els estats membres, representa al voltant del 14% del PIB. Hi ha estats que potser és el 16 o el 18, n'hi ha que potser és el 10 o l'11. De mitjana se situa en el 14%. Per tant, estem parlant de molts diners, d'un volum econòmic molt important. I la Unió Europea contempla la contractació pública com un motor per reactivar l'economia i per impulsar canvis estratègics en el model econòmic. Això ho tenim ja en les directives del 2014, aquesta mirada cap a la contractació pública com a eix de reactivació econòmica. Aquesta mirada ja hi és, està present en les directives del 2014, que són les que va transposar la llei 9/2017, que abans comentava, que va entrar en vigor al març del 2018. Amb un cert retard, s'ha de dir, en la transposició. Aquí a l'estat espanyol, aquesta transposició es va produir amb 2 anys de retard respecte als terminis que hi havia a la directiva. I, per tant, ara estem en el 2020. Aquest retard és important perquè només fa 2 anys i mig que estem aplicant tots aquests nous conceptes que ens venen de les directives del 2014. En aquests moments a Europa ja s'està pensant en modificar aquestes directives, en canviar-les, en anar molt més enllà. Nosaltres encara estem en la fase d'implementació. Per tant, hem de tenir en compte totes aquestes circumstàncies en les quals ens trobem. Bé, com deia, la contractació pública té una dimensió econòmica molt important, però no només econòmica. Jo aquí voldria afegir 2 elements més que a mi em semblen molt importants. Un és la transversalitat. Jo sempre dic que la contractació pública és molt transversal. Per què? Perquè la utilitzen totes les unitats de l'administració. Qualsevol direcció general, departament, ministeri, moltes unitats, qualsevol òrgan administratiu, qualsevol organisme pot tenir la necessitat d'adquirir béns, de prestar serveis o de realitzar obres i, per tant, utilitza la contractació pública, és una eina instrumental de tots els òrgans de l'administració, de qualsevol administració, de fet, de qualsevol poder públic, tant que sigui d'àmbit municipal, d'àmbit autonòmic, comarcal, d'àmbit provincial o fins i tot
estatal o a nivell europeu. També s'utilitza la contractació pública. Per tant, és molt transversal. I, a més, l'altre element que jo voldria destacar és que és molt permeable. És fàcil en la contractació pública incorporar-li altres objectius d'interès econòmic, com pot ser objectius de política social, de sostenibilitat, d'innovació. És a dir, és un instrument molt permeable, molt transversal i molt permeable. I, per tant, diríem, aquestes tres característiques, la dimensió econòmica, la transversalitat i la permeabilitat, fan que sigui un instrument estratègic molt adient per dur a terme polítiques econòmiques. Per això jo crec que la compra pública tindrà una gran transcendència com a element de canvi, com a element de transformació en els propers anys, per aquesta triple característica que jo crec que val la pena destacar. Com he dit, ara ens trobem immersos en un procés de transformació que s'inicia amb les directives del 2014, amb la llei del 17, que va entrar en vigor el 18. I per què? Doncs perquè realment aquesta llei i aquestes directives són les que impulsen aquest canvi de l'activitat administrativa de contractació pública cap a un concepte molt més ampli, que és el de compra pública. La compra pública és un concepte multidisciplinar que té una gran complexitat, que engloba coneixements de diferents disciplines, a diferència de la contractació pública, en la qual hi ha un predomini de la disciplina jurídica molt important, hi ha un component jurídic molt important. Quan parlem de compra pública estem parlant de molt més. La compra pública inclou des d'elements també econòmics, evidentment, el pes econòmic, però també molts altres elements, des d'elements del dret laboral, del dret ambiental, però no només jurídics. També, per exemple, caldria dins del concepte de compra pública també s'engloben elements com els estudis de mercat, per exemple, que ja superen de molt el que seria l'àmbit jurídic. És a dir, hi ha molts altres coneixements i matèries que s'incorporen dins d'aquest concepte. I això fa que sigui un concepte molt més complex i que tingui diferents cares, diferents vessants, sobre les quals després aniré detallant més algunes de les qüestions. Aquest canvi d'activitat administrativa a política pública el tenim reflectit a la llei del 2017. I jo sempre dic que és una bona llei. Jo no soc dels que critico la llei de contractes del sector públic que tenim actualment vigent. Jo crec que és una bona llei, que és un bon marc teòric. La teoria, diríem, és correcta i està ben transposada. El problema és com passem de la teoria a la pràctica. I aquí és on realment tenim els problemes. Per què? Doncs perquè si bé a la llei tenim una sèrie de criteris, tot aquest canvi, com dic, està perfectament reflectit des de l'article 1 de la llei, que ja ens diu que caldrà incorporar de forma transversal principis com la sostenibilitat, la compra pública amb valor social, la permeabilitat envers les PIME o les entitats del tercer sector. Tot això ho tenim ja a l'article 1 de la llei. També tenim a l'article 145, per exemple, quan ens parla dels criteris d'adjudicació, doncs també ens diu que s'haurà de tenir en compte una pluralitat de criteris, no només el preu. Ja no hem d'adjudicar a l'oferta econòmicament més avantatjosa, sinó a l'oferta que tingui una millor relació preu-qualitat. Per tant, aquí ja tenim un canvi molt important. És a dir, hi ha tota una sèrie de previsions en el marc legislatiu que ja apunten cap a aquest canvi, però que costa molt portar-los a la pràctica. I aquí, diríem, jo crec que és on s'ha d'incidir. I per què costa? Doncs perquè fins ara, diríem, les unitats de contractació, els òrgans de contractació, tenen una visió molt marcada, diríem, pel règim jurídic, la legislació, per tant, una visió, diríem, que no és una visió de política pública en relació a la contractació pública. I, per tant, ens falta aquest tipus d'eines. Ens falta un impuls d'aquest canvi, una bona gestió del canvi. Ens falta aprendre a planificar la contractació pública com a política pública. Ens falta aprendre a mirar-la com una política pública i, per tant, a saber implementar-la, tenir eines per implementar-la i, sobretot, ens falten eines d'avaluació. I, per tant, totes aquestes capacitats, tots aquests coneixements són els que ens falten. Hem de formar els compradors públics, els òrgans de contractació,
en totes aquestes capacitats. I això, evidentment, no es fa de la nit al dia. Però també ens falten moltes eines pràctiques per poder fer realitat, diríem, tot aquest canvi. Com incorporem valor social, valors de sostenibilitat, com fomentem la compra pública d'innovació. Ens cal aquí no només formació, sinó també eines molt pràctiques, guies, codis, manuals, que ens ajudin d'alguna manera en el dia a dia a fer realitat tots aquests canvis. Fins ara, és veritat que ja portem molts anys que les administracions públiques introduïm en els contractes el que diem clàusules socials, clàusules ambientals. Per tant, diríem, d'alguna manera, la llavor d'aquest canvi ja fa anys que l'hem anat plantant d'alguna manera. Però el canvi de debò és quan no només posem clàusules en els contractes, sinó que des de l'inici, quan anem a dissenyar el contracte, ja ens el plantegem amb uns objectius determinats. És a dir, quan ja pensem aquell contracte, no és només un contracte, és una eina de política social o de política ambiental i, per tant, ha d'incorporar des del mateix inici i amb un objectiu clar, ha de tenir un impacte en la política que volem implementar. Si volem que sigui una eina de política social, pensem, per exemple, en les condicions especials d'execució, moltes d'elles vinculades als drets laborals, millora de les condicions laborals dels treballadors o també a promoure la igualtat de gènere, la igualtat efectiva entre dones i homes, per exemple. Les condicions especials d'execució són una eina molt útil, però, esclar, no només es tracta de posar clàusules, sinó que realment aquell contracte hem de dissenyar pensant que ha de tenir un impacte, que ha de ser una eina en coordinació amb altres polítiques públiques i, per tant, que ens hem de coordinar dins de la pròpia administració, la que sigui, ens hem de coordinar amb altres polítiques públiques. Ens hem de parlar també, hem de fer grups de treball, hem de fer comissions, hem de veure què és el més convenient, què hem de prioritzar. I tot això implica una feina transversal dins de la pròpia organització que no estem acostumats a fer. Normalment, quan ens plantegem un contracte, què necessitem? Hem de comprar taules, cadires, el que sigui. Tenim una visió potser molt, jo diria, aïllada de les necessitats de la contractació pública i ens hem de plantejar una mirada molt més general, molt més global en el conjunt de la institució. Què és el que volem impulsar? Si volem, per exemple, impulsar eines de sostenibilitat, polítiques de sostenibilitat, aquí la contractació pública pot jugar un paper molt important. Però, esclar, no només hem de posar clàusules ambientals en els contractes, sinó que els hem de dissenyar perquè realment tinguin un impacte i perquè realment, per exemple, si el nostre objectiu és reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle, doncs realment que puguem assolir aquests objectius a través dels contractes públics. I això implica molt més que no incorporar clàusules. És una mirada diferent de la contractació pública, és un ús diferent, un ús estratègic, un ús que requereix molta coordinació, com dic, molta planificació i, sobretot, necessitem eines noves, eines que ens ajudin a controlar l'execució, que no tenim molt poques, i eines que ens ajudin a mesurar l'impacte, a mesurar i avaluar l'impacte de la implementació d'aquests contractes com a política pública i, per tant, a tenir resultats i a veure com podem millorar. I aquest és realment el canvi que s'hauria de fer des del meu punt de vista. És a dir, avançar més en totes aquestes eines que necessitem per portar a la pràctica tot allò que en teoria ja tenim en la llei. I per què dic que costa tant portar a la pràctica? Jo, clar, fa 2 anys i mig que s'està implementant aquesta llei, per tant, ja tenim alguns objectius que es van assolir, s'han aprovat, per exemple, aquí a les Illes Balears, sé que hi ha un codi important de contractació socialment responsable, també a la Generalitat tenim un codi de contractació socialment responsable amb models de clàusules socials, amb models de clàusules ambientals, lingüístiques, per afavorir el comerç de proximitat o els aliments de quilòmetre zero. És a dir, sí que ja tenim un conjunt de clàusules, però ens falta aquesta coordinació, aquestes eines que ens permetin realment planificar i pensar a llarg termini per poder utilitzar la contractació pública com una política pública. I aquí jo crec que és on hem d'avançar.
Per exemple, jo encara crec que hi ha poques eines que ens ajudin a tenir dades. A la Generalitat de Catalunya fa anys ja que, des del 2012-2013, vam començar a implementar eines per extreure dades del registre públic de contractes, de la plataforma de serveis de contractació pública. Són grans bases de dades de contractes, allà hi ha molta informació i hem començat a tractar aquestes dades, per tenir eines estadístiques, per saber una mica on som, eines de supervisió de la contractació pública. Per exemple, poso només com a exemple, després podem ampliar una mica tota aquesta informació. Per exemple, el 2017 vam veure que portàvem molts anys, des que vam començar a mesurar quants contractes tenien clàusules socials del conjunt de la Generalitat i del seu sector públic, vam veure que estàvem molt estancats, que estàvem potser 20, 22%, 23%, 25% de contractes que contenien clàusules socials. I ens vam proposar fer un canvi, de dir, això ha de créixer, aquests percentatges hauríem d'arribar menys al 50%, com a mínim, i hauríem de mesurar realment quines clàusules, quines s'utilitzen més, quines s'utilitzen menys, començar a introduir aquestes eines d'impacte, de mesuració, de control, d'execució, que comentava. Això ho vam començar a fer el 2018 i hem vist que realment hi ha hagut un canvi. Hem passat d'aquests 20 i escaig, 25%, que ens trobàvem bastant estancats, hi ha hagut un salt. Per exemple, el 2018 es va arribar a un 63% de contractes amb clàusules socials. Doncs aquí realment hi ha hagut un canvi, hi ha hagut un impacte. Vam fer molta formació, vam fer codis, vam fer tallers, hem ajudat una mica a tots els òrgans de contractació amb eines pràctiques per fer aquest canvi. I el canvi s'ha produït. Per això jo de vegades parlo també de gestió del canvi, és a dir, si volem realment avançar i transformar la contractació pública, hem d'acompanyar-la i hem de fer que aquesta gestió del canvi posar-li les eines perquè sigui possible. Per exemple, com dic, el 2018 vam arribar a un 63, aquest any, el 2019, l'avaluació sempre es fa un any després, per tant, ara hem analitzat, ara tenim resultats de l'any 2019 i veiem com encara hi ha hagut un increment superior, estem ja en un 68%, per tant, hem seguit creixent i també en import, és a dir, la despesa contractual de la Generalitat, el 2018 tenia en un 68%, tenia clàusules socials i el 2019 ha passat a ser el 74%. Per tant, hi ha un creixement, hi ha una evolució i, per tant, això vol dir que hi ha realment unes eines a darrere que ens han permès fer aquest canvi. Ho poso com a exemple, però jo crec que això hauria d'anar en els diferents punts d'atenció on volem enfocar aquesta eina estratègica que és la contractació pública. I quins serien els punts d'atenció, quins serien els focus on hauríem d'intentar avançar en l'àmbit de la contractació pública. Bàsicament, les directives europees ens assenyalen tres grans àmbits: la sostenibilitat, la compra verda, les polítiques socials, tant d'igualtat com també les laborals, que totes s'engloben dins d'aquest adjectiu de polítiques socials, i finalment la compra pública d'innovació. Aquests són els tres grans àmbits. Però també les directives ens diuen que la contractació pública ha de fomentar la contractació amb les pimes, les petites i mitjanes empreses i entitats del tercer sector que les ha afegit la llei 9/2017. Per tant, bàsicament tenim aquests quatre grans eixos de la contractació pública com a política pública, quatre grans eixos estratègics i en els quals hauríem d'enfocar aquestes millores, aquesta transformació de la contractació pública. Però al costat d'aquestes polítiques més estratègiques, adreçades a objectius d'interès general concrets, també hem de tenir en compte que la introducció de tots aquests objectius implica canvis en els criteris d'adjudicació, en les fórmules, i introdueix potser un cert nivell de subjectivitat. Dona més pes als criteris de valor.
en aquella equació que dèiem preu-qualitat, que la tenim a l'article 145 de la llei, recordem-ho, en aquella equació preu-qualitat, en la mesura que guanyen més pes els criteris de valor, doncs també introdueix una certa subjectivitat a l'hora de formular els criteris que pot portar a més litigis. Converteix a la contractació pública o incrementa el risc des del punt de vista del frau i la corrupció en l'àmbit de la contractació pública. I, per tant, com fem front a aquest increment de risc? Doncs incrementant les eines de transparència i d'integritat. Per tant, també és molt important, quan parlem de contractació pública com a política pública, tenir molt en compte totes les polítiques de transparència i d'integritat, que han de formar part, jo diria, del cor de la contractació pública. És molt important implementar totes les mesures possibles, totes les eines possibles de transparència i d'integritat. I aquí tenim molt camí per recórrer també. És a dir, la transparència, és veritat que tenim lleis de transparència que inclouen polítiques actives, polítiques de dades obertes, i aquí també s'ha avançat molt. I a mi m'agrada dir-ho, sobretot quan m'adreço a un públic ampli, com és avui el cas, m'agrada ressaltar i explicar que la contractació pública ja no és aquella activitat opaca de l'administració, que ningú sabia on són els contractes, com es fan, i era una mena de món així, una mica que ningú sabia exactament, diríem, la botiga de la contractació pública allà on semblava que hi ha una mica aquesta percepció a la ciutadania, que allà sempre hi ha molts interessos ocults, hi ha moltes qüestions que no es poden explicar. La contractació pública ha canviat molt. La contractació pública avui és molt transparent. Les polítiques de publicitat activa han ajudat molt en aquesta transparència. I també la contractació electrònica és una gran eina i que jo crec que utilitzar aquestes eines serveixen per recuperar la confiança de la ciutadania, per demostrar que hi ha, diríem, absoluta transparència en tots els procediments, i això és molt important, que la ciutadania tingui aquesta confiança que els procediments de contractació actualment realment han fet un canvi i realment, diríem, tot és públic, tot és transparent. Per això hi ha els registres públics de contracte que són accessibles a la ciutadania, sense qualsevol persona els pot consultar, pot buscar els contractes, les plataformes de serveis de contractació. En el cas de la Generalitat, per exemple, tenim una plataforma pròpia i aquesta plataforma pràcticament es pot consultar tot l'expedient contractual. A través de l'accés a la fitxa del contracte pràcticament es pot veure tot l'expedient, perquè tot és electrònic i tot està a l'abast de la ciutadania. El que passa és que aquestes eines potser són poc conegudes, potser no són gaire conegudes, i aleshores jo sempre aprofito per dir que existeixen i que qualsevol persona es pot connectar. Són fàcils, són accessibles, també és fàcil, per exemple, descarregar-se dades obertes, totes les bases de dades de contractes, per exemple, és fàcil obtenir-les, treballar amb aquestes dades, fer estadístiques. Jo crec que és important convidar els periodistes que treballen amb dades, els professors que fan recerca a les universitats que treballin amb les dades de la contractació, que facin treballs, que facilitin gràfics i les posin fàcils i accessibles perquè la ciutadania les pugui veure i les pugui consultar. Perquè tot això és molt important. És una manera de trencar aquestes barreres o aquests conceptes que encara tenim en l'àmbit de la contractació pública. Però també, a part de la transparència, tenim també la integritat. La integritat és un dels principis que ha incorporat la llei del 2017, que abans no hi era, i la integritat és molt important en la contractació pública. La integritat, jo sempre dic, va una mica més enllà de la legalitat. Allò que és legal o il·legal, aquí jo crec que tots tenim clar, una mica les barreres, els límits, què es pot fer i què no es pot fer, el que està prohibit i el que no està prohibit. Però després hi ha tota una sèrie de zones grises que és on és molt important la integritat. Tenir codis ètics, codis d'integritat que ens puguin ajudar a gestionar i a prevenir els conflictes d'interès, per exemple. Qualsevol òrgan de contractació es pot trobar
de vegades, en funció de les ofertes que es presentin, doncs es pot trobar que pot estar en una situació de conflicte d'interès sense haver-ho previst. Aleshores, com gestionar? S'ha d'abstenir, no s'ha d'abstenir? Com s'ha d'actuar? Quins criteris ha de seguir? Doncs tenir aquestes pautes, tenir aquests criteris és molt important. I per això cal treballar les eines de la integritat, tenir codis ètics més enllà de la legalitat, que ens ajudin, que ens donin pautes, que ens donin criteris per saber com hem d'actuar. Doncs tot aquest àmbit, jo crec que aquí tenim molt camí per córrer, tenim molt per avançar i que és molt important en l'àmbit de la contractació pública per minimitzar tots aquests riscos que, d'altra banda, sabem que és una activitat de risc, això sí ja ho sabem, perquè conflueixen molts interessos, perquè té una gran dimensió econòmica i perquè hi ha molt contacte al llarg de tot el procediment contractual, no només en la fase de selecció, sinó també en tota la fase d'execució. Hi ha molt contacte entre els empleats públics, els funcionaris, els treballadors de les administracions i els contractistes. I, evidentment, aquest contacte i aquesta proximitat, això crea unes zones de risc. Per tant, és molt important minimitzar aquest risc amb totes les eines al nostre abast. Per tant, polítiques de contractació estratègica enfocades cap a la consecució de fins d'interès social, sostenibilitat, innovació, però també transparència i integritat. No podem perdre de vista aquestes polítiques. I, en tercer lloc, hi ha un altre element que ja he comentat, que és la proximitat a les PIME i a les entitats del tercer sector. La contractació pública a l'estat espanyol diríem, està mal situada a nivell europeu, i ara us donaré algunes dades, pel que fa a la contractació en petites i mitjanes empreses. En el context europeu, ara fa poc, la Unió Europea ha publicat un informe que són dades del 2017, són dades de fa 3 anys, per tant, poden haver-hi canvis, pot ser que s'hagin produït alguns canvis, però són dades del 2017 i l'estat espanyol i Portugal són els 2 estats membres que estan més a la cua, diríem, en percentatges de contractació en pimes. El Regne d'Espanya està un 25%, a Portugal un 23%, són percentatges molt, molt baixos. Són percentatges molt baixos. En canvi, tenim altres estats a nivell europeu que estan al 90-95%, en percentatges altíssims. Tampoc és bo tenir aquests percentatges. Són països relativament petits, Malta, per exemple, o Lituània, o països relativament petits en els quals realment, diríem, el seu mercat són pimes. Difícilment grans empreses potser es presenten a la seva contractació. Per tant, tampoc el model és anar al 90%, sinó situar-se, diríem, en un terme mig o mitjà alt d'aquesta taula. I, per exemple, podríem dir països com Alemanya o com França se situen entre el 60 i el 70%. Bé, jo puc dir que a Catalunya estem amb un 69% de contractació en pimes l'any 2017, el 2018 també estàvem amb un 68 i escaig, el 2019 també, és a dir, sempre estem entre el 65 i el 70%, diríem, i per tant ens movem en aquestes xifres. Per tant, amb uns índexs comparables a altres estats membres de la Unió Europea, jo crec que això és important. Per què? Perquè la contractació pública, i això al final tornaré sobre aquest punt, és una gran oportunitat per a les petites i mitjanes empreses de tenir accés a un mercat, la contractació pública, que mou molts diners, com he dit, i que és molt ampli, que és molt variat, que hi ha una gran diversitat d'objectes, de serveis als quals poden accedir. I, per tant, és una gran oportunitat per a les petites i mitjanes empreses i és important que així ho vegin, és a dir, que no els espanti contractar amb l'administració. Això vol dir que l'administració ha d'adoptar mesures, ha de fer amigable la compra pública perquè realment les pimes s'hi acostin i presentin ofertes i intentin concórrer. Moltes vegades, i jo parlo amb organitzacions empresarials, amb PIMEC, amb aquest tipus d'entitats, i sempre em diuen que moltes petites i mitjanes empreses veuen la contractació pública com una barrera. Els hi fa por, massa burocràcia, procediments molt complexos, no tenen temps de presentar les ofertes, no saben de vegades a on s'han d'adreçar.
Doncs totes aquestes barreres són les que des de les administracions hem de fer l'esforç de reduir i de minimitzar. Buscar punts d'informació únics on tinguin tota la informació, facilitar la presentació de les ofertes amb documents, diríem, senzills, clars, és a dir, que els plecs de clàusules tinguin un llenguatge simple i entenedor. Sembla una tonteria, però no ho és. No ho és. És a dir, és molt important utilitzar un llenguatge simple, entenedor, clar, que els criteris d'adjudicació siguin molt clars, que sapiguem molt bé quines són les regles del joc. Això facilita i dona confiança i, per tant, ajuda que es presentin. I, sobretot, les barreres, la capacitat i la solvència. No demanem capacitats i solvències que de vegades no hi ha cap empresa petita ni mitjana en tot el país que la compleixi. Home, facilitem, és a dir, utilitzem criteris de proporcionalitat, intentem arribar, lotitzem els contractes, fem-los accessibles. Hi ha moltes mesures que es poden fer per ajudar, per exemple, també suprimir les garanties provisionals, per exemple. És a dir, hi ha moltes mesures que poden ajudar i poden fer molt més fàcil la contractació pública a les petites i mitjanes empreses. Jo crec que aquí és important, sobretot, i això ho lligaré després també al final de la meva exposició, tota la situació de crisi amb l'impacte tan important que ha tingut la crisi sanitària en l'àmbit econòmic i sobretot en les petites i mitjanes empreses, jo crec que ara la compra pública és una bona oportunitat per contractar amb petites i mitjanes empreses del nostre entorn i, per tant, que la compra pública sigui realment un motor per reactivar l'economia, com deia jo al principi. Per tant, també és molt important aquestes polítiques d'aproximació a les petites i mitjanes empreses. Llavors, jo diria amb això he dibuixat una mica on ens trobem. El nostre punt de partida, estem en aquest procés de canvi, d'implementar les directives del 14, d'implementar també aquesta llei del 17, que no acaba de donar els seus fruits, implementant aquestes polítiques de contractació estratègica, estem, diríem, en aquest procés d'aportar transparència i integritat a la nostra contractació pública, de fer-la més accessible a les PIME i, en tot això, aquest any 2020 ens ha esclatat un gran problema. Ens ha esclatat una crisi econòmica molt important, com deia, conseqüència de la crisi sanitària, que aquesta, evidentment, és la que ha centrat i ha prioritzat tots els esforços dels poders públics, però que, diríem, aquesta crisi sanitària, que encara hi som, no està pas resolta, ara estem en una segona onada i es parla d'una tercera molt properament, per tant, aquesta ha de ser sempre la prioritat, però aquesta crisi sanitària ens ha portat també una crisi econòmica molt important i ha tingut una gran repercussió. I en l'àmbit de la contractació pública, jo crec que aquest any 2020 ens hem trobat en situacions absolutament excepcionals i que mai ens hi havíem trobat. I això també ens ha fet pensar una mica de cara al futur, aprendre moltes coses i pensar quins dèficits, quines mancances ens hem trobat i com hauríem de superar tot això perquè això ens pogués donar una tranquil·litat i afrontar properes crisis d'una altra manera. Perdoneu un segon. Molt breument, perquè diríem totes les administracions hem patit aquesta situació de crisi, com deia, especialment en l'àmbit de la contractació pública i qui més qui menys l'ha enfocat com ha pogut. I el que puc dir és que a nivell general, diríem, vam tenir dos fets que mai ens hi havíem trobat. Un és quan es declara l'estat d'alarma, es va suspendre també tots els tràmits i terminis administratius, inclosos els procediments contractuals, per tant, no es podia contractar amb els procediments ordinaris, van quedar aturats fins i tot procediments, almenys en l'àmbit de la Generalitat, que jo el conec bastant, doncs a mi em trucava gent que ja teníem el contracte adjudicat, estàvem esperant aquells dies que s'ha d'esperar per si s'interposa recurs i no el podem formalitzar perquè ens ha quedat el termini suspès. És a dir, fins i tot contractes ja adjudicats, però evidentment tots els procediments iniciats, en preparació, en diferents fases, va quedar tot aturat. I al costat d'aquesta suspensió també al mateix moment teníem un increment exponencial
de les necessitats de compra, perquè, evidentment, s'havia de comprar material de protecció, material, diríem, no només per l'àrea de salut, pel personal mèdic, per infermeres, etc., sinó també per personal d'atenció al públic, per les policies, Mossos d'Esquadra, és a dir, per molts altres cossos de l'administració i molts altres àmbits que no eren estrictament l'àmbit de salut. I de cop i volta ens vam veure desbordats per les necessitats de compra. I què es va fer? Doncs fer ús del procediment d'emergència, evidentment. No és ben bé un procediment, és la contractació d'emergència, que jo en dic, perquè és el nou procediment, i per tant, diríem, evidentment, era l'últim recurs. No ens agrada mai haver d'utilitzar la contractació d'emergència, però no hi havia alternativa. I per tant, diríem, això ens va obligar a fer ús d'aquesta possibilitat excepcional que permet la llei de contractes, l'article 120. Però al mateix temps també hem vist que al llarg d'aquests mesos, fins que s'ha anat normalitzant la situació, ara ja un cop es va aixecar la suspensió de terminis, hem anat recuperant els procediments ordinaris, hem anat ja fent procediments oberts, hem anat fent procediments negociats per imperiosa urgència, aplicant tràmits d'urgència, és a dir, mirant tot el ventall de possibilitats que ens ofereix la llei de contractes i, per tant, ja es va normalitzant i es va recuperant aquests procediments ordinaris, però també hem après que en aquest tipus de situacions necessitem més eines. És a dir, no n'hi ha prou amb la contractació d'emergència. Necessitem eines com la compra centralitzada, com les eines de compra agregada. Estem poc acostumats a utilitzar centrals de compres, per exemple. Tenim, jo crec, algunes mancances importants que ens permetrien actuar de forma molt més àgil i ràpida i amb economies d'escala. I això és un hàndicap que tenim i que hem de treballar per implementar aquestes eines. Hem de ser més eficients en la implementació d'aquestes eines de compra agregada i de compra centralitzada. I aquest és un element que jo crec que és una de les lliçons apreses en aquesta època de pandèmia. En segon lloc, hem hagut d'implementar mesures extres de transparència, perquè, com deia jo, clar, si la contractació incrementa el seu risc, tot això ho hem de compensar. I, per exemple, des de la Generalitat vam crear un visor específic per tota la contractació d'emergència, tenir-la tota agrupada a través d'un visor perquè qualsevol persona la pogués consultar, localitzar per òrgans, per objecte contractual, que pogués ràpidament veure qui era l'adjudicatari i que pogués tenir totes les dades agrupades en un sol visor. Per tant, incrementar la transparència, impulsar, per exemple, mesures que no teníem, la comunicació al govern. En la llei de contractes no té caràcter bàsic, per tant, en principi no s'aplica, només s'aplica a l'Administració General de l'Estat, però també la vam aplicar supletòriament, per exemple. És a dir, reforçar totes les eines de transparència per minimitzar el risc. I aquesta jo crec que és la segona de les grans lliçons apreses. És a dir, en situacions excepcionals hem d'aprendre a implementar mesures excepcionals de transparència en l'àmbit de la contractació pública. Per tant, tot això hem de tenir en compte. I la tercera, jo diria, hem d'aprendre a planificar. És a dir, d'acord que no ho podíem preveure. Fins i tot jo recordo quan vam parlar de fer aquesta jornada amb en Lluís Segura, era potser el gener d'aquest any o el febrer, que em va comentar que es volia organitzar aquesta jornada i la possibilitat de convidar-me i diríem, jo li vaig dir, em fa molta il·lusió i que hagis pensat en mi, jo crec que serà una bona oportunitat. Però, clar, sempre l'havíem dissenyat presencial, és a dir, que jo vindria aquí i parlaríem i tindríem una comunicació presencial i oral. I això no ha estat possible. Poc ens podíem imaginar, al cap de poc, al mes de febrer, que al mes de març ens trobaríem en una situació d'estat d'alarma i, per tant, ara ens hi tornem a trobar. Ara tornem a estar encara en estat d'alarma, en una situació de confinament diferent, però realment, diríem, en aquests moments preveure o fer projecció de futur és difícil i és complicat, perquè hem vist aquest any 2020 com de vegades les circumstàncies et passen per sobre i et passen per endavant, sense que tinguis temps. Però sí que jo crec que hem d'aprendre a planificar i sobretot amb aquella idea inicial que jo deia, si la contractació pública és una activitat
que l'hem de conceptuar com una política pública, hem d'aprendre a planificar. Hem de pensar a llarg termini. Potser ens equivocarem, però hem d'aprendre a planificar i a pensar a llarg termini. I en relació amb això voldria fer referència també als fons Next Generation de la Unió Europea. Com sabem, en aquests moments a la Unió Europea s'han implementat una sèrie d'instruments per fer front a la crisi econòmica i un d'aquests instruments, i un dels més importants, són la possibilitat s'ha aprovat un mecanisme que se'n diu de resiliència i de recuperació econòmica, el mecanisme que el conjunt de la Unió Europea inclou al voltant de 750.000 milions d'euros, que són molts diners, repartits pels diferents estats membres, i per tant tenim aquí l'oportunitat que amb aquests fons europeus puguem implementar tots aquests canvis que necessiten les administracions públiques i també la contractació pública, com a eina de política econòmica. Però, a més, no només podem fer aquesta transformació de les administracions públiques, sinó que, a més, els instruments a través dels quals s'hauran d'implementar aquests fons són bàsicament subvencions i contractes públics. Per tant, la contractació pública en si mateixa serà també un instrument per beneficiar-se, per implementar aquests projectes i, per tant, per beneficiar-se d'aquests fons Next Generation de la Unió Europea. Per tant, és la contractació pública. D'una banda, podem tenir projectes per transformar-la, per fer aquest salt que jo deia cap a la política pública, compra pública de les administracions, i, per altra banda, és també un instrument per aplicar aquests fons europeus. De tota manera, en aquests moments sí que voldria ressaltar que damunt de la taula hi ha diferents propostes. Com sabeu, per les xarxes corre un projecte de Reial Decret Llei de l'Estat que regula tota una sèrie de procediments i també mesures en l'àmbit de la contractació pública. Des del meu punt de vista, caldríem anar una miqueta més enllà. Aquest Reial Decret Llei, per mi, es queda curt. Jo crec que s'hauria d'impulsar encara algunes qüestions que potser no queden prou ben recollides i que vull deixar aquí apuntades. Jo crec que si volem de veritat aprofitar aquests fons europeus, s'ha de treballar en un àmbit en el qual tenim poques eines, pocs mecanismes i que aquí jo crec que és un dels grans eixos que tenen en compte des de la Unió Europea, un dels grans eixos de les polítiques de compra pública, que són les aliances entre públic-privat. És a dir, aquí, diríem, amb la nova llei, amb la llei del 17, que ja no és nova, amb la llei 9/2017, va desaparèixer el contracte públic-privat que teníem abans i, per tant, les formes de col·laboració públic-privada s'han vist reduïdes. No obstant això, jo crec que s'han de tenir en compte que hi ha moltes altres formes que tenen més o menys relació amb la contractació pública i que són formes de col·laboració públic-privades i que són les que s'han d'impulsar. D'una banda, les concessions, que són les clàssiques, la clàssica forma de col·laboració públic-privada, però també, per exemple, la compra pública d'innovació. És una gran oportunitat de compra públic-privada. La compra pública d'innovació, realment és una oportunitat que tenim per col·laborar entre el públic i el privat per buscar solucions innovadores i per permetre fer recerca en àmbits on, per exemple, falten solucions, falten respostes, no tenim determinats productes i, per tant, des de l'administració fem una aposta clara per nous productes o nous serveis i aquí demanem als operadors privats que ens ajudin i que col·laborin amb nosaltres fent recerca. I nosaltres minimitzem aquest risc del capital privat amb una oferta pública. Per tant, aquest és un àmbit en el qual seria important compartir esforços i desenvolupar mesures. Però no només aquestes, s'han de fomentar noves aliances. Jo sé que aquí a les Illes Balears, i ho vull dir perquè crec que és una bona iniciativa, teniu una
Les formes de concertació social, per exemple, que les heu pogut implementar amb una llei reguladora ja fa un parell d'anys, jo crec que aquesta és també una gran oportunitat i és una forma de col·laboració públic-privada. I, per tant, jo crec que aquí aquelles comunitats com vosaltres que heu tingut la sort de poder implementar aquesta fórmula també us dona un mecanisme proper a la contractació pública, tot i que no sigui exactament contractació pública, però sí que és un mecanisme proper a la contractació pública i que, per tant, diríem, també participa d'aquesta naturalesa de col·laboració públic-privada. Però hi hauria també moltes altres fórmules a explorar en aquest àmbit. A més, per exemple, jo crec que també cal simplificar i agilitar procediments. I aquest és un gran problema que tenim des de fa molts anys en l'àmbit de la contractació pública. Tot i que la llei del 17 preveu uns procediments simplificats, la veritat és que aquests procediments costen, no acaben de tenir el resultat que haurien de tenir. I això s'ha de dir. Per què? Perquè exigeixen la inscripció en determinats registres, perquè s'ha d'elaborar un plec, i per tant això té unes dificultats afegides, perquè hi ha tots uns tràmits interns que s'han de fer i per tant no són tan ràpids ni tan àgils com haurien de ser i per tant jo crec que aquí s'hauria realment de repensar els procediments contractuals i fer un esforç per simplificar i agilitar, treure càrregues burocràtiques i eliminar molts dels obstacles que tenim actualment. I, per exemple, també el recurs especial en matèria de contractació pública normalment és un problema que allarga els procediments, de vegades també com que comporta la suspensió automàtica, moltes vegades ens trobem en procediments o adjudicacions que estan 3, 4, 5 mesos pendents perquè tenim aquella adjudicació suspesa i, per tant, no podem acabar d'adjudicar el contracte i de formalitzar-lo. Tot això són problemes que tenim i que hauríem realment de resoldre. Però, a més, jo crec que aquests mesos de crisi sanitària també ens han posat de relleu la necessitat d'implementar formes excepcionals de pagament. Els pagaments anticipats, per exemple, ens hem trobat que hem hagut de recórrer a mercats llunyans, mercats estranys, en els quals s'exigien formes de pagament que no teníem previstes a la llei de contractes i hem hagut d'habilitar formes excepcionals. Per tant, tot això jo crec que són elements que s'han de tenir en compte i s'han de posar damunt de la taula si volem de veritat aprofitar aquests fons Next Generation i dissenyar procediments que realment siguin ràpids, àgils, que continguin aquestes formes excepcionals, com dic, de pagament, que ens permetin actuar amb tota la diligència necessària i que fomentin la col·laboració públic-privada, perquè només així realment la compra pública podrà ser un motor de reactivació econòmica i social. I ara ja passaria a la darrera part de la meva presentació i els faré, posaré compartiré una petita presentació amb les idees així que jo crec més rellevants, a dir, bé, i a partir d'aquí el que estem fent, l'oportunitat que tenim ara mateix, aquest any 2020, amb els fons Next Generation, a partir d'ara què podem fer realment per millorar, per transformar la contractació pública en un model de compra pública d'èxit i com podem aprofitar tot aquest impuls econòmic que ens ve de la Unió Europea i com ens podem beneficiar. I aleshores els compartiré, com deia, aquesta presentació i espero que la vegin correctament. I aleshores dic propostes a curt i llarg termini per impulsar aquestes polítiques de compra pública. D'entrada, jo crec que, com he dit, ens falta aquesta mirada més transversal, com jo deia, aprendre a coordinar-nos entre els diferents òrgans d'una mateixa administració, però també amb altres administracions. I, per tant, ens falta una visió més territorial, més estratègica de la compra pública. Per això jo crec que s'han d'impulsar estratègies de compra pública territorials, que integrin les diferents administracions públiques, bé de tota la comunitat, és a dir, autonòmiques i locals, i coordinar objectius compartits entre totes les administracions
públiques. Però també aquestes estratègies poden ser sectorials, per sectors. És a dir, hem de conjuminar els dos eixos, el territorial i el sectorial. En segon lloc, crec que és important impulsar la col·laboració interadministrativa, com he dit, per coordinar dins de les pròpies administracions i impulsar eines de racionalització de la compra pública, fomentar la compra centralitzada, la compra agregada, perquè són eines que ens han d'ajudar molt en situacions, per exemple, com la que estem vivint. Un altre element important que ja he anat també comentant al llarg de la meva exposició, crec que és la professionalització i la formació dels compradors públics en noves competències, com he dit, vinculades a la consideració de la compra pública com a política econòmica i, per tant, aprendre a planificar, aprendre a avaluar. És a dir, aquí hi ha molta feina també per fer. Després també hem de crear i implementar, i dic crear perquè no en tenim, mecanismes de control d'execució. L'execució dels contractes actualment es fa amb... Tenim poques eines, parlant clar. És a dir, ens preocupem molt de la fase de selecció, un cop hem adjudicat i formalitzat el contracte, amb moltes clàusules socials i ambientals i tot, però, diríem, a partir d'allà, realment veiem que no hi ha a partir, diríem, del moment que ja hem executat el contracte, ja ens desentenem d'aquesta... Perdó, que veig que la pantalla... Ara, veig que ja ens desentenem del control d'execució perquè no tenim eines, no fem auditories, no tenim indicadors de seguiment, no hi ha comissions de seguiment. Tots aquests mecanismes no els tenim a la llei del 2017 i, per tant, s'han de crear, s'han d'implementar i necessitem aquí eines que realment ens assegurin un control de l'execució correcta. I, finalment, com he dit, hem de parlar de supervisió, mecanismes d'avaluació i supervisió de la contractació pública. Si és una política pública, realment hem d'implementar aquests mecanismes i tenir dades. És molt important fer analítica de dades, creuar dades, saber què està passant amb els nostres contractes, si realment posem moltes clàusules socials o no, si tenen un impacte o no en tenen, si realment hem de millorar més la contractació en pimes o no, o ja ho estem fent bé. És a dir, veure una mica cap a on hem d'actuar i, per tant, necessitem creuar i millorar les nostres dades. I a partir d'aquí jo proposaria uns grans objectius de compra pública estratègica, que és com a Europa ara ens estem movent, diríem, cap a aquest nou model. Es parla de compra pública estratègica, la compra pública amb valor, que incorpora valor i aquesta és una mica, diríem, els grans objectius que tenim ara damunt de la taula. Perquè la compra pública sigui realment un instrument de recuperació econòmica ha d'incorporar valor i, per tant, ha d'impulsar aquells objectius que es volen fomentar a nivell europeu. Quins són els grans reptes que tenim ara mateix en la compra amb valor social? D'una banda, jo crec que cal incorporar els objectius de l'Agenda 2030 a la contractació pública. De fet, la compra pública és un gran instrument per assolir, per facilitar que assolim totes les fites de l'Agenda 2030. És un gran instrument en aquest sentit. Un altre element, diríem, ja més enllà de les clàusules socials, hem d'implementar la perspectiva de gènere en els contractes. No només les clàusules d'igualtat, sinó dissenyar els contractes perquè realment tinguin un impacte en les polítiques de foment de la igualtat efectiva entre dones i homes. Jo sempre poso aquí un exemple. Ara, diríem, a nivell de Generalitat, fomentem la igualtat, tenim moltes clàusules d'igualtat. N'hi ha una que és valorar com a criteri d'adjudicació si els percentatges de dones contractades per les empreses contractistes. Clar, aquesta clàusula, si la posem en un contracte de neteja, sincerament no serveix per res, perquè el 99% de les persones contractades són dones. Per tant, aquí no ens serveix per res. Ara, si aquesta clàusula la utilitzem en un contracte que tingui per objecte, per exemple, l'adquisició de productes electrònics o, diríem, contractes que estiguin vinculats a noves tecnologies, aquí sí que és molt important perquè n'hi ha molt poques de dones contractades per aquestes empreses. Per exemple, el Centre de Tecnologies de la Generalitat va incorporar aquesta clàusula concretament en un contracte de fa un any aproximadament,
contracte molt important i, evidentment, això va tenir un impacte en la selecció de les empreses contractistes. Haig de dir que a mi algunes se'm van queixar, de dir, és que clar, no tenim dones enginyeres contractades. I doncs mira, ja sabeu el que heu de fer, és a dir, si voleu contractar amb la Generalitat, doncs ja sabeu el que heu de fer, perquè aquesta clàusula està al contracte, la valorarem i la tindrem en compte. I per tant, diríem, aquesta és una manera d'impactar realment, no només posar una clàusula, sinó tenir un impacte real en la política pública que volem implementar. I un altre element molt important que s'està treballant actualment és transparentar la cadena de provisió per garantir el respecte als drets laborals i als drets humans en la fabricació de béns electrònics i tecnològics. Per exemple, és a dir, no n'hi ha prou en dir, doncs mira, comprarem ordinadors, mirarem el preu, la qualitat, posarem alguns indicadors, alguns criteris. No, hem d'anar una mica més enllà. Com s'han fabricat aquests ordinadors? En els seus països d'origen, ja sigui la Xina, la Índia, Bangladesh o allà on sigui, s'han respectat els drets humans. Els treballadors de les fàbriques d'aquestes empreses tenen uns drets laborals, diríem, d'acord amb el que estableix l'Organització Mundial dels Treballadors. És a dir, els paràmetres en què ens movem han de ser també de projectar més enllà, diríem, del contracte, transparentar tota la cadena de proveïment. I també, diríem, ara s'està treballant molt amb el producte de comerç just, el producte de proximitat, el producte ecològic. Aquests són també nous reptes que tenim damunt de la taula. Ja sabeu que la Unió Europea el tema de la proximitat mai l'ha portat bé, sempre hem d'anar amb compte les clàusules de no discriminació i sempre, per tant, aquí hem tingut un problema, però això està canviant i cada vegada més, ara, arrel de tota la crisi econòmica, s'està veient que cal fomentar la contractació amb empreses locals, amb petites i mitjanes empreses i, per tant, diríem aquí, s'ha de cuidar el producte de proximitat i el producte de quilòmetre zero. Per tant, diríem aquí la Unió Europea jo crec que està fent un canvi important. En compra verda, quines serien les línies importants en aquests moments? Cap a on va la tendència també a nivell de la Unió Europea? Doncs, d'una banda, també incorporar els objectius de l'Agenda 2030, això ho hem de tenir sempre present. En segon lloc, i aquí tenim molts dèficits, crear i implementar eines de cicle de vida. És veritat que la llei del 2017 ens diu que hem de tenir en compte el cicle de vida dels béns i dels serveis, però no tenim eines per calcular el cicle de vida, per incorporar-lo al preu del contracte. I, per tant, hem de desenvolupar, hem d'implementar eines per calcular el cicle de vida. També el principi de l'economia circular. Cada vegada més, quan per exemple, si comprem mobles, doncs ja hem d'incorporar també la reutilització, el valor de la reutilització, de la segona vida que donarem a aquests productes. I tot això ho hem d'incorporar en el pressupost del contracte, minimitzar els residus, és a dir, aquests són criteris que hem de tenir en compte. I, com he dit, per exemple, promoure la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Aquest és un altre dels grans objectius. A la Generalitat fa 15 dies hem aprovat una guia per la quantificació de les emissions de gasos d'efecte hivernacle amb una eina molt pràctica per calcular, una calculadora que permet calcular en el contracte, s'han d'introduir una sèrie de valors i et calcula les emissions, els efectes a poder-ho valorar com un criteri d'adjudicació o de posar-ho com una condició d'execució en els contractes. Per tant, diríem, aquestes són les eines que haurem de treballar de cara al futur. I, finalment, jo he posat molt èmfasi en les formes de col·laboració públic-privat perquè em semblen molt importants. La contractació pública, la compra pública, ja no és només cosa de les administracions públiques. Hem de desenvolupar noves formes de col·laboració públic-privada. D'una banda, tenim els projectes PERTE, els projectes que recull aquest Reial Decret Llei que corre, encara és un esborrany, i per tant suposo que serà molt millorat encara i que tindrem oportunitat de millorar-lo, però aquests projectes que es preveu que puguin ser receptors de fons Next Generation, això per una banda. En segon lloc, les formes de concertació, que ja he dit aquí a les Illes Balears tenim la sort de tenir una llei reguladora. A Catalunya ho vam intentar, però no ens en vam sortir. El Parlament finalment va rebutjar el projecte de llei que s'havia impulsat en aquest sentit,
però jo crec que és important aquestes formes de concertació que ens permeten tenir una contractació, entre cometes, més adaptada a les necessitats de les persones vulnerables, de les persones que es beneficien dels serveis socials o de l'àmbit de la salut i, per tant, és una forma de contractació més adaptada a les necessitats i a l'entorn d'aquestes persones i, per tant, s'ha de fomentar aquest tipus de col·laboració. La compra pública d'innovació és una altra forma de col·laboració públic-privada, com he dit, que la tenim molt verda. Tot ha de ser... Tenim molts dèficits aquí. Costa molt. Jo sé que en l'àmbit de la Generalitat s'intenta de vegades promoure compra pública d'innovació, però costa molt. Pot costar ben bé 2 anys, tirar endavant un projecte de compra pública d'innovació. Hi ha molts obstacles, tenim molts problemes i els procediments de contractació que tenim realment no s'adapten, no ens ajuden a fomentar. Per tant, hem de buscar formes noves. Les concessions, com he dit, és una altra de les grans formes, però potser també la podem evolucionar i, sobretot, ens cal crear espais de diàleg. És a dir, per poder treballar, com dic, coordinadament i si tenim en compte que la compra pública és una política pública, ens cal poder parlar amb els compradors, amb altres administracions, per crear compromisos, per crear objectius comuns. I ens falten aquests espais de diàleg, ens falten. I tot això s'hauria de posar en marxa. I jo crec que també ens cal fomentar una eina que tenim damunt de la taula i que no s'utilitza gaire i que ens pot ajudar molt, que són les consultes preliminars al mercat, que és una forma de diàleg públic-privat que ens pot donar molta informació per fer bons contractes i que ens pot ajudar molt en aquest futur més immediat. I bé, jo crec que deixaria aquí la meva explicació. Potser m'he excedit una mica, però jo crec que volia plantejar tots aquests àmbits i ara quedo a la seva disposició per respondre les preguntes que vulguin adreçar. Moltes gràcies. No sé si a través del xat s'han pogut adreçar a l'eina aquesta de preguntes i respostes. Sí, moltíssimes gràcies, Mercè. Han gaudit moltíssim d'aquesta ponència i s'han generat certament diverses qüestions, tant en l'espai específic dels participants de preguntes i respostes com en aquesta pròpia mesa. En primer lloc, te volíem consultar, veure la teva opinió sobre en quines coordinades consideres que mitjançant la contractació pública se podria afavorir el teixit empresarial d'una zona o d'una comarca concreta que necessita sortir més aviat de l'actual crisi. Aquesta és una bona pregunta perquè suposo que se la fan moltes petites i mitjanes empreses locals, d'àmbit local. Clar, diríem, com he dit, aquí hem de tenir en compte 2 qüestions. Una, diríem, de forma oberta a través d'un contracte públic no podem prioritzar la proximitat com a criteri perquè això, evidentment, vulnera totes les normes de la Unió Europea i, per tant, diríem, això ho hem de tenir molt present. És a dir, concurrència, publicitat, transparència, per tant, igualtat de tracte. Això són premisses bàsiques quan parlem de contractació pública. Ara bé, això no vol dir que a l'hora de fer un contracte no el puguis dissenyar pensant, com he dit, en política pública. I, per tant, és a dir, depèn del que vulguis. Si, per exemple, saps que en el teu entorn, per exemple, pensem en mascaretes, jo ara per un producte que tinc al cap i que tothom té al cap. Si hem de comprar mascaretes, evidentment, pots tenir en compte simplement de dir que compleixin una sèrie de prescripcions tècniques neutrals, o bé pots tenir en compte, en aquest contracte, pots incorporar-li elements que d'alguna manera afavoreixin empreses locals, però també a tu com a administració pública. Per exemple, el transport. És a dir, que en el transport d'aquestes mascaretes s'emetin pocs gasos d'efecte hivernacle, per exemple. Clar, si les transportes amb avió, et sortiran unes xifres.
Si les transportes amb vehicles terrestres, te'n sortiran uns altres molt diferents. I com més a prop sigui el punt de fabricació, realment aquí tindràs menys emissions. És a dir, has de pensar una mica en global, com jo deia. I has de... Poso aquest exemple perquè em ve al cap i segur que molta gent el té i és fàcil. Però, a més, no només el transport, i l'embalatge, per exemple, que l'embalatge compleixi criteris ambientals, per exemple. És a dir, pots posar tota una sèrie d'elements o, per exemple, clàusules socials. Pots dir que en la fabricació d'aquest producte es respectin els drets laborals dels treballadors o es fomenti la conciliació familiar i laboral. Tot això són criteris o condicions d'execució que pots posar en el contracte i que indirectament poden afavorir les empreses del teu entorn, perquè saps que compleixen, que tenen un bon nivell, diríem, de compliment de les obligacions laborals i que potser hi ha empreses més llunyanes que no tenen aquests nivells. Llavors, jo crec que és aquesta idea que jo deia al principi de que quan dissenyes el contracte pensis molt bé per què el vols fer servir. No només per comprar, que també, és a dir, l'objectiu és comprar i comprar bé i comprar barat, evidentment, és a dir, hem de ser eficients, tampoc pagaràs el doble o el triple, però sí que pots incorporar elements que tu, com a administració pública, també t'aportin un valor ambiental, un valor social, que compris amb responsabilitat. I ara diré un exemple que jo de vegades explico, que és molt senzill, però que jo crec que ens ajuda molt a entendre. És a dir, jo quan vaig a comprar al súper, per exemple, no compro qualsevol cosa. Em miro l'etiqueta, la llegeixo, fixo, comparo. Doncs és fer exactament el mateix això que fas per tu com a administració pública. I això vol dir mirar aquesta relació preu-qualitat. Potser et sortirà una mica més car, però incorpores qualitat, incorpores sostenibilitat, incorpores valors públics que fan que això té un retorn social també, que també és mesurable. Si afavoreixes les empreses del teu entorn, doncs també, inclús, per exemple, amb la proximitat, amb l'exemple que deia de les mascaretes, si busques punts de fabricació propers, a part de l'estalvi, també els tindràs més ràpid. Si les necessites en 2 dies, com ens hem trobat en cas de dir, no, és que per demà passat necessito 3 milions de mascaretes. Doncs, segons on les hagis d'anar a buscar, et costarà molt, en 2 dies, i per tant, diríem, tots aquests elements pots jugar a l'hora de dissenyar el contracte perquè afavoreixin determinades empreses. Sempre garantint, com dic, la publicitat, la transparència i la concurrència, que això, diríem, ha de ser, ho hem de tenir gravat al front. Molt bé. Moltes gràcies. S'ha plantejat també per part d'una persona participant una qüestió més concreta relativa a la contractació de serveis per part de l'administració pública. Dins la contractació d'aquests serveis, l'empresa adjudicatària, diguéssim, té treballadors contractats i aquesta qüestió va relativa a com l'administració pública supervisa la formació continuada d'aquests treballadors, la competència d'aquests treballadors. És a dir, si l'administració pública pot exigir determinats requisits sobre competències i formació dels treballadors de les empreses que li presten serveis, com per exemple inclús podrien arribar a ser unes proves de competències. A veure, això s'ha d'haver previst en el plec de clàusules. Aquest és un dels... És interessant aquesta pregunta perquè em permet aprofundir en el tema de l'execució de contractes, que és molt important. És a dir, clar, si en el plec de clàusules no has previst cap mecanisme de control de compliment d'aquestes clàusules que has valorat en el procés de selecció i que has demanat que han de fer determinades hores de formació, etc., però no has previst com faràs el seguiment, després estàs venut. És a dir, tens poques eines per controlar-ho. Però si en el plec de clàusules preveus que aquestes hores que demanaràs, que faràs el seguiment, que faràs una auditoria de seguiment, per exemple, o que controlaràs que s'hagin complert i que són condició especial d'execució, fins i tot pots arribar a resoldre el contracte. I també posaré un exemple molt ràpidament, perquè l'hem tingut, és real, d'aquest any 2020. A més, una sentència del Tribunal Superior de Justícia que ens va donar raó a la Comissió Central de Subministraments de la Generalitat perquè en un plec de clàusules d'un contracte, crec que era de seguretat i vigilància,
en el qual s'havia posat una condició d'execució, que era també formació contínua, nombre d'hores i una sèrie de requisits de titulació del personal, i s'havia dit que això es controlaria a través d'una comissió mixta i que es farien auditories de seguiment. Això estava en el plec de clàusules, es va fer la comissió mixta, es va reunir, es va fer una auditoria i es va comprovar així aleatòriament, amb alguns contractes, que en un en concret no s'estaven complint les hores de formació. I per tant es va considerar que era un incompliment del contracte, un incompliment culpable, perquè a més, diríem, això s'havia valorat com a criteri d'adjudicació i aquella empresa havia ofert més hores fins i tot per poder obtenir més puntuació. Per tant, es va considerar que això era un incompliment i es va decidir resoldre el contracte amb aquella empresa, com era una condició especial d'execució, i aquella empresa no només el contracte era un basat d'un acord marc, sinó també resoldre-li l'acord marc, és a dir, va quedar exclosa de l'acord marc. Evidentment, aquella empresa va recórrer, primer en el Tribunal Català de Contractes, que va donar la raó a la Generalitat, però després també en via contenciosa, va arribar al Tribunal Superior de Justícia i el Tribunal de Justícia ens ha donat la raó també. És a dir, però esclar, perquè ho teníem previst en el plec, tant la condició especial d'execució com el mecanisme de control. Si no ho tens previst, aleshores ho tens molt difícil, perquè, esclar, l'empresa pot al·legar que que incorpores o que modifiques el contracte si introdueixes elements nous, diríem que no estaven previstos en el plec. Per tant, és molt important posar-ho en el plec. Si no, tenim malament. Molt bé, moltíssimes gràcies. S'ha suscitat una altra qüestió relacionada amb un aspecte que has destacat a la ponència respecte a la transparència, aquesta millora de transparència que s'ha desenvolupat els darrers anys, que facilita l'accés de proveïdors i prestadors de serveis a la informació sobre contractació pública. Però així tot, des dels òrgans de contractació sovint se té la percepció que les empreses licitadores estan mancades de coneixements i troben moltes dificultats per accedir al procediment. El procediment electrònic se detecta més aviat, però així tot, quines recomanacions faries tu a les administracions públiques que tinguin interès en millorar l'accés de prestadors de serveis i proveïdors a l'administració? Jo els aconsellaria fer jornades adreçades específicament a les empreses, explicar-los com funcionen les eines. Nosaltres ho fem, és a dir, fem jornades, de vegades organitzades amb PIMEC, per exemple, conjuntament, o amb associacions empresarials, per explicar-los com funciona, per exemple, el registre de licitadors i com s'han d'inscriure i com funciona. O, per exemple, amb el registre públic de contractes els hi ensenyem, o la plataforma de serveis de contractació pública, com s'accedeix, els hi fem unes jornades concretes amb tècnic que els hi expliquen com s'entra, com es mira, com subscriure't per rebre una alerta, totes aquestes qüestions, perquè sí que és veritat que hi ha una mínima complexitat tècnica i, per tant, és bo explicar-ho i explicar-los les eines que tenim i explicar-los, per exemple, on poden veure tota la contractació programada de la Generalitat per l'any que sigui. Ara estem preparant ja la del 21, com poden accedir, com poden informar-se, perquè moltes vegades és desconeixement i això sí que és important. Llavors, normalment fem jornades de formació. Jo aconsellaria molt específiques, molt adreçades a les empreses, que puguin fer preguntes, tipus taller, si cal, per fer anar les eines. Per exemple, quan vam implementar el sobre digital per fer contractació electrònica, doncs vam fer unes jornades molt específiques amb la Cambra de Comerç, per exemple, amb PIMEC, amb Foment, és a dir, amb totes les entitats empresarials i amb grups d'empresaris per explicar-los molt bé com funcionava. I es van fer molts pilots perquè, evidentment, sempre hi ha una complexitat afegida. Jo crec que molta formació. Molt bé. Hem rebut una altra pregunta, també concreta, respecte de si es pot donar un conflicte d'interessos si el propietari d'un local del qual l'administració n'és arrendatari, aquest mateix propietari se podria presentar a una licitació d'obres que s'haurien de realitzar en aquest local? Jo crec que sí, que aquí hi hauria un conflicte d'interessos bastant evident. Bastant evident, sí.
en aquest cas jo el veig molt clar. Almenys d'acord amb el nostre codi ètic, jo aquí sí, de la contractació pública, tenim un codi que el tenim penjat al portal de contractació pública, jo en aquest cas sí que ho veig molt. És a dir, qualsevol, diríem que sempre que hi hagi una amistat, manifesta o no manifesta, o una relació familiar directa, és evident. I en aquest cas no és una amistat, però sí que diríem si és l'arrendatària una relació jurídica pel mig, per tant, evidentment sí que hi ha un conflicte d'interès. Molt bé. Gràcies. Tenim una darrera qüestió plantejada. A l'inici de la teva ponència i després al llarg de les diapositives que ens has presentat, ens parlaves de que certament a Espanya varen patir un retard amb la transposició de les directives i això implica que duen 2 anys i mig aplicant una normativa nova quan la Unió Europea ja s'està plantejant nous canvis. Ens podries donar algunes pistes respecte de les possibles novetats legislatives que s'espera que sorgeixin, en quin punt se troben i per quan les podem esperar? A veure, pel que jo sé, ara s'està treballant molt això que jo deia, la compra pública estratègica, que en diuen a nivell europeu. I s'estan promovent moltes guies per facilitar, donar eines als compradors públics per incorporar tots aquests valors que jo deia, valors socials, la compra verda, la compra pública d'innovació, perquè realment la compra pública d'innovació no només no funciona aquí, a Alemanya tampoc funciona, se'n fan molt pocs de contractes d'innovació i es veu que aquí realment hi ha molts colls d'ampolla, hi ha molts taps, hi ha molts obstacles i per tant s'està treballant per facilitar la innovació en l'àmbit de la compra pública, eines fàcils i àgils. I en aquest moment s'està treballant molt, crec que s'està posant en marxa una campanya per fomentar la compra pública estratègica, amb aquests 4 focalitzada en aquests valors que jo deia, social, sostenible, innovadora i pimes, que també a nivell europeu se li dona molta importància i s'està treballant en aquesta línia d'implementar polítiques de contractació pública i, per tant, vincular molt la contractació com a motor de reactivació econòmica. Aquest és el plantejament que hi ha en aquests moments. I sí, aquí portem retard i aquest és una mica, a mi em sap greu, no? Jo, quan encara no havíem implementat, el 2016, anava dient hem d'implementar les directives perquè realment, diríem, és un canvi i és un canvi que ara ja hauríem de tenir fet, no? Per poder enfocar el futur ja amb un punt de partida diferent del que tenim, que ja hauríem de tenir totes aquestes estructures que encara no tenim. Moltes gràcies. En els xats veig alçades 2 mans, d'en Bartolomé Morell Ramos i el Servei de Normalització. Ho comento perquè totes les qüestions que vulgueu fer ara mateix en aquest torn obert de paraules en la ponent, recordar-vos que les heu de fer a través de l'eina de preguntes i respostes, que és la manera que tenim nosaltres d'anar-les rebent i formulant a la ponent. Hem rebut diverses consultes respecte de si podreu, les persones participants, disposar de la presentació de la doctora Corretja. Recordar-vos que aquesta sessió està sent enregistrada i que estarà disponible en obert tant a la pàgina web de l'Institut d'Estudis Autonòmics com a les píndoles formatives de l'EVAP. Allà tindreu completament tota la ponència i la informació que s'hi ha vessat. Veig que ara mateix no tenim cap pregunta pendent de resposta. Llavors, si la ponent no hi ha cap altre aspecte que desitgi comentar o si ara mateix no hi ha ningú que ens formuli qualque gestió, sí. Teníem també plantejada aquí a la mesa una qüestió que volien sol·licitar la valoració de la doctora Corretja. Respecte de l'experiència d'introduir clàusules lingüístiques a l'àmbit de les administracions catalanes. A veure, és una bona pregunta i em podria estendre bastant aquí. No, però resumint molt, sí, diríem, tenim en el nostre Codi de Contractació Socialment Responsable, tenim clàusules lingüístiques i tot just fa un any, va ser el desembre del 2019, també el Govern de la Generalitat va aprovar també la introducció de clàusules lingüístiques en la compra de productes tecnològics,
perquè aquí teníem un petit dèficit i es van introduir unes clàusules concretes afegides en el Codi de Contractació Responsable. L'experiència que tenim és bona, és a dir, les primeres que es van introduir, que ja fa molt de temps, que venen de la Llei de Política Lingüística, estan introduïdes amb normalitat i s'utilitzen amb normalitat en tot tipus de contractes. Per exemple, quan s'utilitzen per exemple, comprar màquines de vending, que els productes, els tíquets, les factures estiguin en català, per exemple, o moltes clàusules d'aquest estil, sobretot en l'adquisició de productes, en etiquetatges, informació del producte, i normalment no hi ha cap problema. També tota la documentació contractual normalment és en català i mai hem tingut, diríem, cap problema en aquest sentit. Tot el que és el contracte, el plec de clàusules, el de tècniques, el d'administratives, normalment s'utilitza la llengua catalana. També s'utilitza com a criteri d'adjudicació en alguns casos i també, diríem, fins ara no hem tingut mai cap problema. I fa un any, com dic, vam introduir algunes clàusules específiques, sobretot en la contractació de productes tecnològics, per exemple, mòbils o coses que tinguin, s'exigeix que tinguin un programari també en català i s'està aplicant amb normalitat i, vaja, que jo sàpiga, no tenim problemes en aquest sentit. Moltíssimes gràcies. Amb aquesta darrera qüestió donaríem per tancat aquest torn obert de paraules i cedeix la paraula al senyor Lluís Segura, que realitzarà el tancament d'aquesta sessió. Gràcies. No sé si estic... Sí. Bé, moltíssimes gràcies, Mercè Corretja, per aquesta exposició, pel teu temps, per la teva bona disposició. Tot i que el col·loqui no ha estat molt atapeït de preguntes, estic segur que la ponència haurà impactat i que haurà suggerit moltes qüestions que en el futur segurament podrem tornar a revisar. Moltes gràcies també a totes les persones que han participat i simplement recordar el que ja ha dit na Marta, que aquesta ponència queda enregistrada, quedarà penjada als webs corresponents i, per tant, diguem, sempre hi haurà possibilitat de revisar-la i aquest és un valor afegit que també agraïm moltíssim a la doctora Corretja. Moltes gràcies i fins aviat.